les condicions a les quals arriben els refugiats, doncs, la veritat és que sovint arriben en condicions bastant difícils, perquè, clar, són persones que fugen d'una situació de violència, d'una situació conflictiva. La majoria d'ells doncs, arriben amb el mínim que tenen de les seves pertinences, amb molt pocs recursos. I això, evidentment, serà un greu problema després per a les administracions que els han d'acollir. No? Sí, va néixer a Madrid. Tota la documentació és de Madrid, tota. Jo no sé com va arribar aquí, perquè els refugiats no crec que vinguin en tantes coses, no? I tenia els bracets primers i les cames i d'allò, i molt malaltet. Sobretot en aquests documents es reflecteix la preocupació que tenen els ajuntaments a l'hora de poder donar resposta a les necessitats d'aquests refugiats que es troben en una situació molt precària. Pel que fa a l'acollida d'aquests refugiats, que a més hem de tenir en compte que procedeixen de molts indrets diversos de l'Estat, amb cultures molt diverses, identitats diverses, quan arriben a Catalunya, arriben a una realitat diferent, potser des del punt de vista també identitari. Tot això d'alguna manera a vegades crea conflictes, crea incidències en els municipis. El que d'alguna manera evidencien és de la importància de justament dels arxius per construir o reconstruir, millor dit, el nostre passat recent. I d'alguna manera, en aquest cas concret, en aquest episodi concret de la Guerra Civil, ens podem percebre el protagonisme que van tenir les administracions municipals en l'acollida d'aquests refugiats. On tinc la família, jo? Si jo vaig perdut. I llavors va ser quan va dir, no, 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 si et vols quedar a casa, queda't a casa. I es va quedar a casa, vam anar seguint, i fins que Déu va voler, doncs ens vam casar. Aquests documents procedents dels arxius municipals ens ajuden o ens poden ajudar a ser més sensibles en qüestions relacionades amb els refugiats avui, ja que d'alguna manera evidencien la solidaritat que van tenir els nostres conciutadans envers uns ciutadans que arribaven d'altres indrets de l'Estat. I alhora també poden ser una eina de conscienciació per fer-nos veure, per reflectir, que qualsevol de nosaltres, tant en el passat recent com en el mateix present o en un futur immediat, també podem ser refugiats.